En la societat actual hi ha un grup social que sovint no veiem, els refugiats. Un grup que viu una vida difícil i complicada. Per exemple, aquest noi que explicarem en el vídeo, en Gerduani, vivia un poble tranquil i feliç, fins als 9 anys, quan un so de les bales va trencar tot això. La guerra va arribar i tothom va haver d'escapar. En Gerduani i la seva mare van arribar a una zona de refugiats a Etiòpia, on van viure durant 4 anys. Però el 1991 va començar una guerra civil. Aquell any, en Gerduani va perdre el contacte amb tota la seva família. Amb només 13 anys va fugir cap a Sudan, on va trobar una base militar i es va convertir en un nen soldat. Però la guerra va arribar de nou, i aquesta vegada sense cap preparació. Moltes persones van morir, i en Gerduani va decidir escapar cap a Etiòpia. Va estar amb un grup de nens que també fugien, fins que van arribar a una zona de refugiats. Un any després, amb 15 anys, va tenir l'oportunitat d'anar a estudiar als Estats Units. Així, en Gerduani va arribar a la universitat on va tenir una nova oportunitat, la d'actuar. Va començar a actuar als 18 anys i al 2010 va començar a buscar la seva família. Finalment es va poder reunir amb ells després d'anys de separació.